Avui en Sergi i jo us explicarem les notícies del dia. Sergi! Què? Qui? Quan? Gràcies, Bernat. Anem a la primera notícia del dia. Manifestació d'uns nens en contra del bròquil per sopar. Connectem amb el nostre reporter Urban Solà. No al bròquil, sí a les aletes. Hola, com podeu veure aquí darrere, uns 50 nens i nenes, segons la Guàrdia Urbana, estan manifestant els seus drets a disfrutar dels àpats. Anem a parlar més. Quin conflicte teniu amb el bròquil? Ja l'odiem des de petits i n'estem farts. I què en pensen els vostres pares? Els pares ens van dir que si ens portaven bé ens portarien al McDonald's, però no hi ha manera que ho compleixin. Bé, que tingueu sort. Tornem la connexió als nostres estudis. Urban Solà, Telenotícies Farinera. Molt bé, passem a la següent notícia. Gol! Lamine Yamal ha marcat! Sergi, però què fas? Estic esmorzant. Vols patates? Bé, no em faria res, la veritat. Passem a la següent notícia. A la Farinera s'està realitzant un taller de còmic. Donem pas al nostre corresponsal Miquel González. Bé, ara ens trobem a l'aula de dibuix del taller de còmic de la Farinera. Aquí tenim el professor Albert al nostre costat i ens podries explicar què esteu fent ara mateix, si us plau? Oh, i tant. Mira, aquí cada nen fa el seu propi còmic. Fem tot el procés, des de fer el guió, la història, cada nen pensa la seva història, crea els seus personatges, els dibuixa, els dissenya i fem l'esbós de la història i fem l'entintat, fem el color, que aquest any ho fem amb tablet i finalment els queda un còmic, una pàgina de còmic gairebé professional. Molt interessant, Albert. Tornem la connexió als nostres estudis. Miquel González, Telenotícies Farinera. Gràcies, Miquel. És molt interessant aquest taller. Sí, ves, potser l'any que ve m'hi apunto. Ara parlem d'un problema que està afectant greument a la ciutat de Barcelona. Exacte, Sergi. Una plaga de rates s'està apoderant dels carrers i la gent s'està començant a desesperar. Aquests animalons s'estan ficant per tot arreu, carrers, botigues, el transport públic i fins i tot estan entrant dins de les cases. Les rates se m'han menjat el cordó de les sabates. A mi m'han tret els llençols del llit. Jo amb aquesta calor que fa em vaig anar a comprar un gelat i quan me'l anava menjant, des de la bola tenia una rata. Des de xocolata, xocorrata. Déu-n'hi-do, un gran problema. Atenció, notícia d'última hora. Sembla que a Barcelona també hi ha un dinosaure que corre sense control pels carrers. Connectem en directe amb Bruc Moll. La situació és molt caòtica. La gent corre desesperada. M'han comunicat que es diu Sexy Dinosaur. Us passo la comunicació amb la Martina Roca, que està molt més a prop que del dinosaure. Gràcies, Bruc. La veritat és que aquest dinosaure és força gran. Aquí em podrà veure i té cara de molt pocs amics. Ah! La situació sí que és molt crítica, però mireu, el Sexy Dinosaur s'està menjant totes les rates. Sembla la solució per al problema de la invasió de les rates. Gràcies, Sexy Dinosaur! Gràcies, Bruc i Martina. Això és molt bona notícia, però tenim 3 problemes. No sabem què farem amb el Sexy Dinosaur quan s'hagi menjat totes les rates, on és en Bernat i on són les meves patates. Tot això ho esbrinarem al proper programa. Adeu i moltes gràcies. Bernat i les patates!